Victòria important del juvenil de l'Adam, que torna a sumar de 3 en un partit que s'ha complicat al segon temps per no haver sentenciat els primers 45 minuts. Partint des de banda dreta, Aitor ha llegit la desmarcada de Martí Riera que avisava els visitants amb la primera ocasió. El conjunt de Luis García ha entrat al maig de la millor manera possible, amb el gol matiner de José a partir d'un servei de córner al davanter ha caçat dins l'àrea petita la passada de Cande i l'àrbitre ha validat el gol després d'uns instants de dubte. Els cervesers han seguit generant situacions en una primera part on han estat molt superiors, però no han tingut l'encert per deixar el partit decidit. Entre Riera i Cande podrien haver doblat l'avantatge, però l'ocasió s'ha acabat esvaint en tocar amb el travesser. Amb el marcador a favor, els locals han seguit flanquejant l'àrea rival amb voluntat per eixamplar la diferència i resoldre el maig. A l'altra àrea, Àlex intervenia atent en l'única ocasió que ha tingut l'Ebro, refusant amb els punys una rematada llunyana. Martí Alba també ha estat a prop del gol amb un xut creuat amb intenció que ha marxat fregant el pal, fruit d'una brillant assistència de Suaibo precedida d'una gran jugada personal del Guinea. Tampoc ha trobat els 3 pals el xut de José, que s'ha quedat sense angle per efectuar la darrera rematada de la primera meitat. Després del pas per bastidors, l'Ebro ha aprofitat un mal inici dels cervesers per sacsejar el partit i posar-lo cap per avall pels interessos locals. Caicedo ha marcat 2 gols en 5 minuts pels arlequinats. Primer, convertint una passada en profunditat a l'esquena dels centrals i superant la sortida d'Àlex i, a continuació, rematant un córner tancat al primer pal. Tot i estar en posicions de descens, els aragonesos posaven a prova la reacció dels vermells, que han tingut el cap fred per generar les oportunitats que han acabat concretant la remuntada. Al minut 65, Carlos ha superat línies amb una enorme passada per Martí Riera, que ha conduït fins l'àrea per acabar rematant a gol i empatar el maig. Els cervesers han confiat a donar-li la volta a la situació adversa i l'entrada de Tijan ha estat molt positiva per aconseguir-ho. Els locals s'havien randollat i no tardarien a marcar el tercer. Desplaçament lateral d'Aitor per canviar d'orientació a la banda esquerra, on Tijan assisteix de primeres perquè José remati de cap a boca de canó el gol de la remuntada cervesera. El mateix José aprofitaria una greu errada del porter visitant en fase de sortida de pilota per regatejar-lo i finalitzar l'acció signant un hat-trick i deixant els 3 punts a casa. Cande hauria pogut marcar el 5è a les acaballes, però el porter s'ha redimit de la seva errada amb una gran aturada que no era gens fàcil. Creo que el primer tiempo hemos tenido el balón con muchas situaciones de peligro. Creo que deberíamos haber cerrado ya el partido en la primera parte, pero como hablamos siempre, en el fútbol hasta que no te pones por delante y de manera muy clara o faltando muy poco tiempo, nada está decidido. Ellos han jugado sus cartas, que ya las conocíamos, robar balón, jugar sobre la espalda, el balón parado. Se nos ha puesto por delante 1-2 y bueno, pues a partir de ahí vienen las prisas, pero sí es cierto que el equipo ha estado sereno, ha estado bien. Hemos tenido situaciones antes del empate para poder conseguirlo. Una vez nos hemos puesto con el empate, hemos seguido insistiendo en la misma idea. Ha llegado el tercer gol en un gol, la verdad, muy bonito. Hemos metido el balón en una banda, lo hemos conseguido sacar en la diagonal y Tijan con una gran asistencia para el 3-2. Y ahí después el cuarto, pues el error del portero nos ha facilitado tener un final de partido un poco tranquilo. Debe servirnos para aprender que cualquier rival te puede generar problemas y situaciones complicadas, pero lo importante es seguir caminando, seguir progresando y la verdad que los chicos están haciéndolo realmente bien. Bueno, nos hemos encontrado muy pronto con un gol en contra, que creo que ha sido el fuera de juego, que tendríamos que verlo. Y luego el primer tiempo hemos sufrido mucho, ellos han sido superiores el primer tiempo. Y en el segundo tiempo, ajustando un poquito líneas y demás, pues nos hemos encontrado con 2 goles a favor. Y en el que el equipo, pues sin entenderlo un poco, nos hemos hecho muy atrás debido a que ellos han empujado más y ya pues nos han remontado el partido y el cuarto gol, una jugada desafortunada con el portero, pues ya nos ha sacado totalmente del partido. Bueno, hem aconseguit avançar-nos d'hora i això ens ha fet que tinguéssim més calma, però bueno, no hem sapigut sentenciar a la primera part i a la segona hem sortit relaxats i bueno,
ens han remuntat en escassos minuts, però bueno, tot i no ser el nostre millor partit, en quant a joc hem aconseguit remuntar-ho i bueno, sumem els 3 punts aquí a casa, que és l'important. Victòria i hat-trick de José Enrique, que ha rebut una pilota signada pels seus companys de mans de l'entrenador Luis García. La setmana que ve, l'Adam repetirà a casa contra un altre rival aragonès, l'Stadium Casablanca.